Hola, yo soy la Solange, para los dos. ¿Esa recerca cuánto tiempo o más o menos de duración? ¿Un año, dos años? ¿Cuánto tiempo va a durar para hacer esa recerca? Dos años. Pero la recogida de datos vale. Será y correspondiente se, a más años. ¿Y se puede acompañar por la dirección que vosotros han puesto ahí, no? Sí, hay una página web del proyecto que ya está vale. Activa y se puede... Y otra cosa, yo no entendí si es solo para actualización de los datos o si es para traer algo nuevo. Ver lo que está pasando con una nueva mirada, por ejemplo, una mirada neuro, bio, psico, fisio, sociocultural, ¿no? Mirar el individuo este, pero en todo su ser para ver lo que pasa. No sé, ¿entiendes? Sí. Bueno, nos interesa desde el punto de la cuestión de integral hace más que ver no tanto a todos los aspectos del individuo, que también porque querríamos mirar a historiales de empleo, por ejemplo, historiales también de asistencia, etcétera, etcétera, durante varios años, pero hace o tiene que ver más con la pareja, ¿no? Ver a la relación, la historia, digamos, de los que dos. Exactamente, la víctima y. Y tenemos la suerte de que tenemos los datos de las dos partes y nos gustaría precisamente ver y trabajar mejor modelos más dinámicos y más integrales que tengan en cuenta los datos de las dos partes. No solamente en general, se han hecho muchas encuestas, ya se saben, las encuestas de victimización, pero en general las recoge una parte. Son la historia de la mujer y los factores que atañen a la mujer respecto a su vulnerabilidad. En este caso sería intentar incorporar también los factores del hombre, qué factores ayudan a incrementar los riesgos de reincidencia y la interacción entre los dos, porque a lo mejor cambia en función de las características del hombre algunas de las variables que conocemos que son importantes para predecir la victimización de las mujeres, a lo mejor dependen de las características del hombre. Vale, gracias. Si necesitáis esta visión neuro, bio, psico, fisio, sociocultural, okay. Mira. Gracias. No. Sí, una pregunta. Me gustaría saber qué programas se han utilizado para el cotejo de estas variables. La correlación de variables. ¿Qué programa se ha utilizado? Bueno, yo nosotros programábamos en Stata, pero no sé, se pueden replicar con otros programas estadísticos, con R o con... Pero vamos, los ficheros y los trabajos estadísticos los hemos hecho con Stata. Bueno, hay otra pregunta para sí, las profesoras, que era que hablaban de los condicionantes de la recogida de muestras. Y entonces cuando se habla de condicionantes para la recogida de muestras, porque eso incide en la variación, por lo menos cuando se hace un PAI, ¿no? Entonces me preguntaba yo si hay una relación de casualidad cuando se recoge, cuando se hace un PAI. ¿Esto no se tiene en cuenta? Me refiero de que no es lo mismo hacer una, digamos, un test en un momento que una persona igual tiene una circunstancia personal. ¿No se puede volver a repetir precisamente para que no haya ese tipo de variación? Entiendo que la pregunta es si varía el resultado del test en función de un momento, de si se recogen los datos en un momento o en otro. Claro, evidentemente nosotros estamos hablando de un test de personalidad, es decir, lo que se pasa solo una vez,
al inicio y no se vuelve a pasar. El test que se repite es el de motivación para el cambio, es el que valora los estadios de motivación. Entonces, en el momento en el que se pasa el test de personalidad, es para todos el mismo, que es después de la primera entrevista, y para todos los sujetos sucede en el mismo momento. El test que se va repitiendo es el de motivación para el cambio, que efectivamente, como lo que es lo que nos interesa ver si cambia, se mide en tres momentos distintos, que también son los mismos para todos los sujetos, después de la primera entrevista, después de hacer el programa motivacional y después de hacer el programa formativo. Es igual para todos. No sé si respondo a tu pregunta con esto. Básicamente, al tratarse de un test que evalúa rasgos más profundos y un estado más psicopatológico a nivel más de personalidad, no debería de verse los resultados muy afectados por el momento en el que el sujeto está respondiendo al cuestionario. Es decir, evidentemente nosotros sí que hemos tenido como investigadores muy en cuenta si ese día el sujeto nos venía a la oficina en un estado muy agitado, ese día como técnicos ya no trabajarían con el sujeto y mucho menos les haríamos aplicar un cuestionario de esta duración. Además, realmente todos los criterios que Nuria ha presentado de exclusión de la muestra tenían en cuenta también estos estados. Eso sí, también te digo que no deberían verse, es decir, en un momento en el que un sujeto sí está viviendo un ataque de pánico, es evidente que los resultados iban a estar afectados, pero no deberían manipularse excesivamente estos resultados, porque además el PAI es un instrumento con escalas de control y de evaluar la mentira, etcétera, ¿vale? Pero se tuvo en cuenta, pues. Jo, aquí. Bé, primer de tot, enhorabona per haver acabat l'estudi. Gràcies. I pel que pertoca a la meva responsabilitat, agafo el guant de l'aplicació de les possibles del programa i, per tant, doncs, ja en parlarem. I després una pregunta per vosaltres. A mi m'ha semblat, en la darrera diapositiva, que hi havia una afirmació que deia, si no ho he llegit malament perquè era molt ràpid, deia que les suspensions no... a veure si ho he entès bé. Les suspensions afectaven igual que una mesura penal alternativa. Era això? Bé, el que vam observar a l'estudi era els treballs en benefici a la comunitat. O sigui, els riscos de reincidència, no hi havia variació segons si havies tingut una suspensió de condemna o uns treballs en benefici a la comunitat. I suspensió vol dir sense cap tipus aquí, de mesura? Aquí ve. L'estudi... No tenim en compte la introducció dels programes de tractament per la llei orgànica 1/2004 que obliga les suspensions ordinàries a introduir-ho. O sigui, estem comparant treballs en benefici de la comunitat amb una suspensió ordinària o amb un programa de tractament. I heu tingut accés a les suspensions? El que sí que podem saber és si la persona va tenir... O sigui, no tenim accés a les suspensions en el sentit de... És que no entenc la pregunta, però si podem saber si la persona va realitzar un programa de tractament, és sí, i és una de les coses que en el futur volem treballar. Ja, perquè la dificultat sempre que hem trobat nosaltres és... tenir accés a aquelles suspensions que no passen per cap administració. És a dir, el senyor li suspenen la pena, però no li posen cap obligació, el desconeixem. Clar. Per tant, tampoc sabem el nivell de reincidència que clar. Té. Aquí, a lo millor aquí... torna a reincidir tres vegades. Ho dic perquè el centre d'estudis va fer un estudi ara fa un any de reincidència dels programes de mesures penals alternatives de tots, la reincidència era d'un 9,8 o un 10, no? Però clar, no vam poder tenir en compte quina era la reincidència a les persones a les quals no se'ls havia posat cap mesura, que se'ls havia suspès la pena privativa de llibertat
però no s'imposava cap obligació, no? Aquí tenim l'avantatge que la llei que et comentava, la llei orgànica 1/2004, obliga que les suspensions vagin acompanyades amb realitzar un tractament. Per tant, en els casos de reincidència per violència de gènere, que és l'única que contemplem aquí, hauríem de tenir tots els casos de condemnes. Hauríem de tenir tota la reincidència. I en els quals se'ls havia aplicat una obligació. Clar, perquè obligatòriament... O un programa formatiu o un treball... Obligatòriament se'ls havia d'aplicar una formació i, per tant, en aquest cas de violència de gènere sí que podem tenir, en principi, i si no és que passa alguna cosa que se'ns escapa, tots els casos de reincidència condemnats a Catalunya. Sí, sí. Per tant, no entenia la frase. Sí. La frase d'inici. Clar, perquè jo entenia que les suspensions, en aquest cas, sense obligació, eren igual que les suspensions amb obligació, a nivell de reincidència. Llavors... Val. Gràcies per l'observació. Perdona, i no sap què restaurativa? No s'aplica justícia. Jo diria que en els casos de violència de gènere... Sí. Sí. Hola, felicitats als dos equips per la feina que heu fet. El tema de la motivació pel canvi és un procés que ens preocupa a tots els membres dels equips de tractament dels serveis penitenciaris. Treballem a diari amb aquest tema, però el que m'agradaria saber és la vostra opinió respecte al tema de la mediació penal. Si tenim les dades de que és tan evident els resultats tan positius sobre les mesures penals alternatives, com és que en l'àmbit de la mediació penal anem tan retrasats? Perquè heu parlat sobre el procés de victimització que afecta tant a la persona agressora com a la víctima. Enteneu el que estic dient? Llavors, els equips de mediació penal, crec que aquí tenim una esquerda encara a treballar i a posar-nos al dia. Si considereu que és així, i si és així, doncs quins són els principals obstacles que considereu que hi hauria en aquest tema? Qui vol contestar? Qui vol agafar? Jo tinc un dubte que potser... Pel poc que he llegit, ja estic parlant d'una lectura de fa uns anys, diria que la mediació està prohibida expressament a la llei en els casos de violència de gènere. Aleshores, diria que aquest és el principal problema que hi pot haver-hi. Sincerament, se m'escapen els principis que regeixen això. Entenc que és perquè s'entén que pot ser que la dona estigui en una situació de subjugació, no? En aquests casos. Suposo que... seria interessant potser que hi hagués una avaluació inicial per saber si la dona realment està en aquesta situació de subjugació de l'home, es pot sentir condicionada a acceptar la mediació o no. Com fer-ho? Crec que ho deixo amb els professionals, que segur que en sabeu molt més abans que hipotetitzar. És que al final seria una opinió, perquè al final el problema és que no podem contrastar-ho perquè no està permès, perquè està prohibit que es faci, i al final podríem tenir un debat sobre l'opinió que tenim al respecte, i segur que seria un debat molt productiu en aquesta sala, però la realitat és aquesta. És cert que hi ha una avaluació que la fa atenció a la víctima i que hi ha una avaluació que la fa el professional que rebi a l'agressor. Per tant, tenim una assignatura pendent claríssimament, que és aquesta. El que passa és que ara mateix ni tan sols la legislació ens permet fer-hi front a aquesta assignatura. Per tant, suposo que ens caldrà alguna evidència, encara que estiguin en la busca a Europa, que ens permeti arribar aquí. Hola, jo amb el discurs aquest que ho teníeu abans sobre l'equiparació de les persones que havien estat condemnades a TBC, no? I el que fos la suspensió, que ara aclaríeu que era... per llei ha de ser un programa formatiu, no? Si és amb agressors de violència de gènere. Jo he llegit moltes sentències de persones de VG i s'ha suspens sense programa formatiu, encara que la llei ho digui. O sigui que pot ser la suspensió sense l'obligació de participar en un programa. Per tant, aquell matís que feies, en la realitat no ho acabo de... no ho veig jo a la pràctica, eh? Bé, tens raó que, de fet, les dades que tenim també apunten que hi podria haver-hi. No sabíem si era perquè era just a l'inici
de quan es van aplicar aquestes sentències hores després, gràcies per l'aclariment. En tot cas, el que sí que crec és que en el cas que la persona fos reincident, i partim de persones que ja han sigut condemnades, potser és encara més difícil que se li suspengui ordinàriament i no se li apliqui una nova sentència. Dit això, és veritat de que pot ser que hi hagi aquest perill. Gràcies per advertir-ho. Hi ha alguna altra intervenció, mentre la penseu. Jo voldria fer, justament, quan es van explorar els resultats, parlàvem del tema de la reincidència i com que ja hem anat fent feia poc temps les diferents taxes de les diferents tipus de mesures, justament vam estar mirant perquè ens preocupava molt el tema específic de violència de gènere en cadascun dels grups. Clar, el que sí que trobàvem era perfils que segons com estaven en programes formatius i que per les característiques eren perfils molt similars a condemnes curtes de presó. En resultat, perfils similars, no vol dir que complissin les mateixes condicions. Tenim les variables que tenim i aquí llanço dos problemes importants que tenim. És el compartir bases de dades i el compartir feina. Si en l'última intent que vam fer de treballar conjuntament tot el tema de la violència masclista a nivell de la llei catalana, que el Parlament de Catalunya li va fer un encàrrec al Parlament de Catalunya, al Departament de Justícia, de que volia les dades unificades. Estaven enfadats que els hi rebessin dades d'interior que no quadreixin ni tan sols en el que era considerat les morts en les dades de justícia o les dades de que després de gent que podia atendre des del tercer sector, des d'on fos. I doneu-nos uns indicadors que quadrin. Ens van fer seure obligatòriament al Parlament a totes les diferents entitats i el resultat va ser pobre. No vam acabar d'aconseguir compartir bases de dades en les quals aquesta informació fos unificada, no en funció de la font, Mossos, jutges, Departament de Justícia, mesures penals alternatives, presons, cadascú encara té molt sentit de propietat. Imagineu-vos si ens costa compartir dades, com ens deu costar treballar de manera interdisciplinar programes en què estiguem treballant en aquesta situació. Hi ha molta feina a fer en aquest aspecte. I això ens va veure que si no compartíem aquesta informació, difícilment podíem compartir els resultats. Torno al que us deia. Els perfils de mesures de presó curtes ens quadraven molt amb els programes formatius i ens sortien els resultats que ells han comentat. És a dir, una pena curta de presó té un pronòstic molt dolent. Molt dolent. Sigui, com expliquen ells, per una mica aquest efecte de represàlia, o sigui perquè el que detectàvem nosaltres no hi havia, com ells han plantejat, un treball sobre aquella persona, quines eren les necessitats, i anem a treballar en funció de que tenim 8 mesos per davant. Sinó, si aquest senyor ha entrat a presó per complir una pena d'un any i mig, ve d'un trencament de condemna, que és un trencament d'ordre d'allunyament, si aquest senyor l'han enviat a la presó perquè ha fet un trencament de condemna, vés a saber, no correm, anem poc a poc. Quan no correm, se'ns acaba la condemna, aquest senyor ha sortit sense fer cap programa de tractament, sense que hagi hagut una intervenció molt acurada sobre la situació i el senyor molt enfadat. De manera que el que més està pensant és anar a buscar aquella dona que li ha causat aquesta situació. Normalment aquestes persones no surten cap dia, en tot aquest període d'un any, un any i mig, no surten cap, no tenen permisos de sortida i per tant surten directament des de llibertat definitiva. És a dir, clac, a la bossa, els deixen a la porta i tira milles. Si no aconseguim canviar aquest xip, una, interdisciplinarment buscar això, que ells, si ho aconsegueixen, els hi haurem de fer la ola, d'interconnectar les diferents administracions que treballen en tota aquesta problemàtica de manera que puguem compartir experiències i puguem compartir coses. Si això no ho fem, tindrem molta cosa a fer, però la segona és, en condemnes curtes, en situacions d'aquestes, si no es fa aquest procés que elles han detectat que en programes formatius són 13 sessions i han detectat que s'havia de fer aquesta intervenció tan concreta, imagineu-vos en presó, que tenim aquests mesos per davant. Què hem de fer amb aquesta persona? És un negador? És, com dèieu,
és un moderat, és una persona realista, si no fa aquesta situació, al final li acaben aplicant un programa estàndard, i el programa estàndard, el millor, és amb gent que té una necessitat molt més. Molt més. Tenim un problema força important i unes assignatures molt pendents en aquestes institucions que una mica estan en aquesta fase que us volem transmetre. Jo crec que no aquestes recerques no tanquen res, el que intenten fer és al revés, és crear-vos el conflicte de dir què coses encara tenim per resoldre, que són moltes, i a veure si algú és prou hàbil per sortir-se'n en trobar propostes. No sé si voleu fer algun tipus de comentaris més, si teniu alguna altra pregunta, i amb això, doncs, primer vosaltres, i després passarem al micro. Quería aclarar solo una cosa sobre lo de las condenas. Si no recuerdo mal, lo que aquí aparece como condena, suspensión, trabajo para la comunidad, etcétera, es la más severa. No quiere decir que los que han ido a prisión en condena corta de pocos meses o no hicieran además un curso de formación o además tuvieran trabajo para la comunidad después. Digamos, es la más severa. Y sería interesante precisamente estudiar combinaciones, ¿no? A lo mejor, si además fueron obligados a hacer un curso de sensibilización, o, ¿no? Esto no lo sabemos todavía, por aclarar un poco lo que hemos dicho. Pero sí estarán todos los reincidentes, esperamos, menos aquellos que hayan salido del sistema. Porque es verdad que habrá inmigrantes, por ejemplo, que a lo mejor desaparecieron y sí puede ser que hayan reincidido en otro lugar. Solo sabemos los que digamos, pero pensábamos que era relativamente menor el número de personas que sujetas a este problema. Sí, jo volia preguntar, en aquest cas de condemnes curtes, que hi ha bastant pronòstic negatiu de que puguin reincidir, no s'ha fet un seguiment, no hi ha temps de fer un seguiment, per fer un informe de tractament perquè aquesta persona sigui d'alguna forma tutelada? O... Ho preguntes a mi? Sí. El pronòstic no és que sigui negatiu, és que no hi ha pronòstic. El problema és que el que han fet elles és una diagnòstic que es va veure amb els programes formatius. És a dir, fa uns anys van fer una recerca sobre la reincidència d'aquests programes i realment és molt baixa i a més donava uns resultats molt interessants. Però el primer que ens deien els professionals quan anàvem allà a passar les proves, deien, ens esteu traient dos dies de sessions, és que no ens donarà temps, és que el primer dia l'hem de dedicar específicament a que el senyor reconegui el delicte. Perquè el que estava passant fins aquell moment és que l'advocat i la fiscalia acaben pactant la condemna, però el senyor no ha reconegut res. I la primera vegada que s'enfronten en què ells tenen una responsabilitat respecte al que han fet és el primer dia d'aquesta sessió, i això era un problema. Això és el que ens està passant ara amb les condemnes curtes. És a dir, el senyor aquest fa un trencament de condemna, per posar aquest model que t'he explicat de persones que estan fent un programa amb mesura penal alternativa i fan un trencament d'una ordre d'allunyament, aquest senyor acaba entrant a la presó, ell considera que no n'està responsable d'aquella situació i aquesta tasca que s'ha de fer amb ell, que ell reconegui que té una responsabilitat, veure en quina posició està, si està disposat a canviar o aquesta història i tal, costa molt perquè entrem en el procés aquest de què ha fet, vige. Doncs què toca? Que faci un programa? Què dura? 8 mesos? Sí. Li dona temps? No. El vol fer? No, perquè ara està rebotat. Ah, doncs si no està rebotat, d'aquí 6 mesos parlem. D'aquí 6 mesos ja no hi som. Ja. Llavors, no és un tema de que tingui mal pronòstic. És que les circumstàncies en les quals estem treballant fa que tinguem que fer adaptacions molt, molt, molt concises amb aquest tipus de... Llavors, el problema està que encara estem treballant molt segmentadament. L'experiència que elles han explicat és una experiència que per això l'anem repetint com a gota malalla, perquè intenta fer el que estem mirant, ajustar a les necessitats. És a dir, aquest senyor quines necessitats té? I en funció de que té moltes, molta intensiu, molta, molta, molta força. I el tema és falta d'aquesta situació. Llavors, el problema és com articules tota aquesta situació. Clar, i a sobre, si això vols treballar amb el que ells volen, que és interconnectar amb la víctima, és a dir, no únicament estem parlant de l'agressor, que és el cas que ells han explicat, sinó només interconnectar amb la víctima, molt problema, perquè el que hem vist a la pràctica és que aquests dos mons van per separat. O sigui,
les dues bases no estan casades, no hi ha manera de veure aquestes històries, l'objectiu aquest que vosaltres plantegeu de les relacions dinàmiques que s'han introduït, déu-n'hi-do, el costós que serà de poder treballar. Llavors, és molt interessant perquè hi ha molta cosa a fer. Però, diguem-ne, si us esteu plantejant coses que són necessàries de fer, totes aquestes condemnes que no superen els 2 anys, tenim un autèntic histon problema. Perquè no acabem d'afinar quina és la millor manera de... La nostra intervenció és d'un mes més el programa formatiu que ve darrere, és a dir, és una intervenció més llarga, que va ser una intervenció de gairebé 5 mesos. Però és, no cal oblidar que en el nostre cas és en medi obert, és a dir, és una persona que està en la comunitat, no està dins del centre penitenciari. Sí que per comentar una mica això que preguntava, no es fa cap tipus de... Sí, és a dir, dins dels centres penitenciaris es fa una valoració. És cert que els programes tenen una durada i si la persona està menys temps del que dura el programa, no s'incorporarà al programa. També és cert que arran de diversos estudis s'està fent tot un treball sobre què passa amb les persones que surten en llibertat definitiva sense haver passat per un procés de reinserció, i aquí s'està començant a treballar amb el tema. Hi ha diverses iniciatives en marxa que treballen justament amb què fem amb aquestes persones que surten en llibertat definitiva sense haver pogut fer aquest treball de reinserció i que quan surtin estarem igual que estàvem. Home, no, veiem què s'ha fet dins del centre penitenciari i veiem com es continua. I actualment estem a les beceroles, però crec que s'està intentant buscar un model d'intervenció que doni una resposta de continuïtat entre l'entrada al centre penitenciari i el retorn a la comunitat. Ara hi ha molta feina per fer, aquest és un dels grans reptes que tenim ara. Però és cert que treballar la responsabilització no ha de ser únicament per aquells casos que podran fer el programa. Treballar qüestions com la motivació per canviar hauria de ser intrínsec a tenir una condemna. Entenc. Tenim una última pregunta via internet, no? Sí, Manel, tenim el Toni Aznar, que comenta que ja s'ha llegit l'estudi de l'Anna i la Núria, que és molt bo, felicitats, i comenta, crec recordar que no ha tingut continuïtat. És així o esteu fent alguna cosa a partir de l'estudi? Bé, en principi, com a recerca, sí, es va quedar aquí. No hem pogut continuar realitzant recollida de dades, bàsicament perquè la meitat dels membres de l'equip d'investigació han canviat els seus llocs de treball, ja no estan a mesures penals alternatives. El PIM ha quedat així una mica en una publicació en el Centre d'Estudis Jurídics, i nosaltres ens agrada sempre aprofitar aquesta oportunitat per intentar fer-lo renéixer. Ens agradaria, per sistema, aplicar-lo. Jo, de fet, des de la universitat l'hem enviat al PIM a institucions penitenciàries del Ministeri de l'Interior, que l'han utilitzat, de fet, en diverses modificacions dels seus programes penitenciaris. També hi ha companys de Xile, per exemple, que me'l van demanar. O sigui, nosaltres creiem que pot tenir difusió i ens agradaria que, com volíem acabar la presentació, acabar implementar-lo. Exacte. De fet, una de les coses és que sí que és cert que en aquest... Sabeu que aquests processos d'implementació van al ritme que van. Nosaltres sí que sabem que actualment s'està buscant la forma d'implementar el PIM com una eina habitual en els equips de mesures penals alternatives de territoris. Potser perquè són els que ens han patit durant els 3 anys que hem estat fent la investigació i al final han dit, ostres, doncs realment... intentem-ho, provem a incorporar-ho com a part de la tasca del delegat de mesures penals alternatives. Estem en procés d'iniciar aquest procés d'implementació. Si això es dona, ens encantarà poder recollir les dades i valorar amb una mostra molt més gran quin és aquest resultat. Hi ha un detall també del PIM que no hem destacat durant la presentació, però sí que m'agradaria, de cara a tots els que sí que treballen a mesures penals alternatives, imagino que quan portes una dinàmica allà de treball i et diuen ara has d'aplicar això. Un altre benefici que vam veure de l'aplicació del PIM és que els tècnics que l'aplicaven ens ho agraïen, perquè realment deien, puc treballar alguna cosa durant aquestes entrevistes que jo faig, perquè haig de fer per seguiment amb aquest subjecte. Llavors, ara tinc una sèrie de tasques a fer, una sèrie d'activitats, i jo sento que puc treballar amb aquest individu.
Vale? No, vull dir, no, nosaltres no volem, perquè som les dissenyadores, vendre aquest PIM, sinó que creiem que realment no només és de profit pels individus, sinó també pels tècnics. Molt bé, si no teniu res més, emplaçau-vos a la propera sessió d'investigació, que serà el 21 de novembre. L'hem titulat Presó, tractament i reinserció, i us presentarem dues investigacions. La primera lliga el que seria programes d'intervenció que es fan a dintre de la presó en qualitat de vida que diuen els interns que tenen. I la segona torna a ser una d'aquestes investigacions que teníem a cartera, o digue-li al barrilet, fent una mica de post, que és la reinserció de les persones que han sortit en llibertat. I llavors, a partir d'aquesta segona, hi ha tot un programa que s'ha fet, també un programa de recercaixa, que jo us començaré a presentar una mica els resultats d'aquesta situació. Si us pot interessar, us rebreu la informació d'aquí poques setmanes i ja sabeu que podeu reservar aquesta data per tornar-nos a veure aquí. D'acord? Moltes gràcies per la vostra atenció, perquè heu vingut.